Com es dirà aquesta roda? Diu, es dirà aduaners sense fronteres. Com podeu suposar. És una altra expressió, però independentment de la brometa que es pugui fer amb això de la banqueta, us asseguro que avui en dia a Barcelona, per tant ho teniu al costat de casa, tenim Trio Dos Banc, tenim Fiara, tenim COP57, tenim Acció Solidària contra l'atur, tenim Oicocrèdit, que són 5 petits bancs que et donen com a garantia que el comportament del teu diner serà honest. Perquè potser tu vas pel món amb una pancarta magnífica i meravellosa que digui nuclear no gràcies el dia 29, el dia 30 cobres la nòmina, la col·loques a la banca de Bilbao, el que està és finançar indústria nuclear no està bé. I hem de ser una mica coherents amb la nostra energia. Jo no puc anar el dia 29, el dia nuclear no gràcies, i el dia 30 mil i banca de Bilbao, una mica més de centrals nuclears no se les tiren davant. No, hem de fer una cosa. I en aquest sentit hi ha una cosa que és certament perillosa. No voldria posar mala consciència a ningú, però penso que estic obligat a dir. Una de les coses més perverses que es poden fer en aquesta economia actual, de les més perverses de totes, es diu tenir un fons de pensions. En el moment que jo tinc un fons de pensions, em converteixo automàticament en còmplice del sistema. Col·loco els meus diners als 20, 25, 30 anys en el fons de pensions, no el podré tocar fins que en tingui 65 perquè em jubilaré, i durant 35 anys els meus diners aniran per tots els viaratges econòmics que jo no vull tenir. I diria que no vull explotació infantil, que no vull armes, que no vull drogues, que no vull tabac, que no vull nuclears, i durant 30 anys els meus diners amb armes, drogues, tabac. Les pensions les ha de pagar el govern. No la mireu, us diré una xifra. El govern espanyol pagar les pensions li suposa pensions de tota mena, pensions de viduïtat, pensions d'orfandat, pensions de jubilació, pensions de llarga malaltia, al govern espanyol li costa cada any 115.000 milions d'euros. Si recaptéssim el frau fiscal, com us he dit fa un moment, en teníem 92.000. Podríem pujar les pensions amb un 75 o 80%. Cap fons de pensions ens farà augmentar les pensions amb un 75 o 80%. Els fons de pensions els ha de dir que no, si volem canviar aquest sistema. Si haig de respondre a la pregunta com canviar el sistema capitalista, un element bàsic és negar-nos absolutament a tenir fons de pensions. Si no, no canviarem gaires coses. Penso que aquest és un element. I l'última cosa, perquè m'allargarà molt, m'has fet una pregunta i estic fent aquí xerrada de llarga. L'última cosa, per la que no m'agrada aquesta economia, recordeu, he dit que no m'agrada aquesta economia perquè genera fam a la gent, he dit en segon lloc perquè queda gent sense feina, he dit en tercer lloc perquè no protegeix l'estat del benestar, i ara dic en quart lloc una cosa que en aquest moment algú li pot semblar llunyana, però que a la llarga serà molt propera, que és la destrucció del planeta. El sistema capitalista és immenjable perquè destrueix un planeta. Del tot, del tot. Quan va acabar la Segona Guerra Mundial, era l'any 45. Des del 45 fins al 60 vàrem estar produint allò que es deia el procés de recuperació postbèl·lica. Aquest procés es va enllestir aproximadament a l'any 1960. L'any 60 vàrem arribar als estàndards d'abans de la guerra, el 39. I què hem fet des d'aquest any 60 fins ara? És dir, que han fet els últims 50 anys? Consumir, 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 consumir i consumir. No per això hem sigut més feliços, en absolut, però hem sigut capaços de destruir una part important de la terra. Mireu, ens hem menjat, amb aquests 50 anys, el 70% de les reserves del petroli que la terra havia acumulat durant més anys. Ja només ens queda el 30% del petroli. El pescarem, d'aquí 30 o 40 anys ens quedarem sense. Algú dirà, bueno, això no és problema, ja tindrem el biocombustible i coses que estic. Creu-te, el biocombustible el faríem de productes vegetals. Avui per avui, el més important de tots, es diu blat de moro. Resulta que estem traient el blat de moro de l'alimentació humana per passar-lo cap a l'alimentació del cotxe. Si no, que els hi preguntin als indígenes mexicans que tenen com a alimentació bàsica la tortillita de maïs. I la tortillita de maïs ha pujat 3 vegades de preu en els últims 3 anys. No podem. No podem consumir tant petroli, no podem fer aquestes coses. Hem atrevessat, com vosaltres sabeu, el famós peak oil, el pic del petroli. Des que el van començar a consumir el segle XIX fins a l'any 2006, cada vegada l'extracció mundial de petroli ha anat augmentant. Des del 2006 fins ara ja va davallant. I d'aquí 30 o 40 anys es quedarà sense. Què més hem fet? Hem augmentat 1 grau la temperatura del planeta. Algú dirà, home, 1 grau no és res. Que no és res.
Els icebergs del Pol Nord i del Pol Sud s'estan desfent. El nivell de les aigües oceàniques està pujant. I l'altre dia posa al diari que un desgraciadet arxipiàleg que hi ha al costat de l'Índia, que es diu les Maldives, que no les Malvines, ha vist com la pujada de les aigües s'està menjant els illots d'aquest arxipiàleg. I en diferents illots la població ha hagut de marxar. I es pensa que d'aquí un temps, si segueix pujant la cosa, tot el país decreixerà. Tant és així que el primer ministre, com a senyal de protesta, va fer un acte que molts diaris van reproduir, va convocar una reunió del Consell de Ministres, no pas al Palau Presidencial, sinó sota el mar i tots com escafandra. Va dir que ens hem de començar a acostumar en el sistema de reunió que direm al futur. Tan bon punt aquest primer ministre va fer aquesta reunió, a les poques setmanes els militars donaven un cop d'estat i me'l destituïen de primer ministre. No fos cas que el senyor protestés més. Molt bé, hem destruït això. Què més hem fet? Doncs hem destruït la capa d'ozó del Pol Nord i del Pol Sud. Ara ja no estem protegits per l'accés al sol i cada dia tenim més números per una rifa que es diu càncer de pell. Què més podem tenir? Doncs per descomptat, boscos contaminats, aigua bruta, aire irrespirable, totes les desgràcies que hi ha al descomptat. No per això hem sigut més feliços, però hem atravessat allò que es diu el llindar del no retorn. I què és el llindar del no retorn? Una cosa que els ecologistes es diuen. Fins 1986, tot el que els humans destruïen del planeta, el planeta era capaç de refer-ho l'any següent, excepte el petroli, això no. Però tot l'altre, que brotava en l'aigua, els rius ho netejaven, que brotava en l'aire, els vents el feien net, que tallaven la fusta, els boscos tornaven a créixer. Però des de 1986 fins ara hem anat tan de pressa amb el consum que ja no li dona temps al planeta de recuperar l'any següent allò que hem perdut l'any anterior. I les últimes dades que he llegit, i m'excuso perquè no són massa actualitats, fan referència al 2009. Tot allò que el planeta va recuperar el 2009 no era el que els humans havíem gastat el 2008. Era el que els humans havíem gastat de l'1 de gener al 23 de setembre del 2008. 23 de setembre, Santa Tecla, patrona de la vostra ciutat. Doncs, molt bé. I com van viure del 24 de setembre al 31 de desembre? De gorra, a costa de futures generacions, menjant-nos allò que nosaltres honradament no podem menjar i que han de menjar els que venen darrere nostre. I encara, sort, que aquest consum no és igual per tothom. Com vosaltres ja sabeu en el món, l'ONU ens ho ha dit, vivim 7.000 milions de persones, de les quals 1.000 consumim a tot drap, sense cap tipus d'enteniment, tot allò que ens ven gran. I els altres 6.000 només poden veure tot amb un pam de nas i alguns d'ells, com els xinesos, morts de ganes de ser com nosaltres. Què posava el diari l'altre dia? Que si els 7.000 milions de persones que viuen en aquest planeta volguessin tenir accés als mateixos minerals, a la mateixa aigua, al mateix petroli, a la mateixa fusta, a la que tenim accés nosaltres, i tindrien dret a fer-ho, perquè són éssers humans com nosaltres, el planeta sol no resistiria. I necessitaríem 4 planetes per tirar endavant això. El qual ens porta a la més gran conclusió de futur que vaig parlar amb tu, que es diu decreixement. Moralment no estem autoritzats a créixer ni un centímetre més. Que no ens vingui cap ànima caritativa dient que sortirem de la crisi i recuperem el creixement. El creixement material s'ha acabat per nosaltres, no pels de Kènia, evidentment, no per altres. Per nosaltres s'ha acabat. No podem créixer mai més. I si ho fem, som uns delinqüents. Estem intentant fer viure malament els del tercer món i les futures generacions. No podem créixer mai més. Aquesta és una lliçó que hem d'aprendre. Mai més des del punt de vista material. Evidentment, podem créixer des del punt de vista espiritual, des del punt de vista musical, des del punt de vista literari, des del punt de vista poètic, des del punt de vista amorós. Des de tots els punts de vista podem créixer. Però des del punt de vista material, el creixement s'ha acabat. I penso que aquesta és la gran lliçó que hem d'aprendre per a la transformació del sistema. No podem créixer més. Que creixi el de Bangladesh? Esclar que sí. Que creixi el de Kènia? Esclar que sí. Que creixi el d'Haití? Esclar que sí. Nosaltres, una resposta de creixement. I de creixement què vol dir? Doncs que en lloc de 2 cotxes 2, que en lloc de 4 dies 2, 3, que en lloc de 5 televisors 1, i que en lloc de 5 viatges a Londres a Ryanair, un sol a l'any. I si no aprenem aquesta lliçó, no canviarem mai d'això. Això és el que us volia dir, almenys en... Aprofiteu, es quedarà
tinc 10 minuts més, així que... Que vagin falta. Sí què? Qui vol? Qui vol preguntar? Qui vol parlar? Qui vol parlar? Perdó. Bueno, jo el que faria, la pregunta al crèdit, clar, si no podem créixer més, què fem? No podem créixer Doncs més. viure feliços. No viurà més feliços, viurà creixent més. Viurà feliços i ho repetirem.